El Parc Natural de la Serra del Montsant és un d'aquells llocs on la natura conserva la seva essència més pura. Les seves parets verticals, els barrancs profunds i els boscos mediterranis dibuixen un paisatge que combina força i serenor a parts iguals. Caminar o córrer aquests senders és més que avançar metres. És entrar en un territori que respira història, silenci i espiritualitat. Montsant no és només una serra. És un espai que convida a mirar cap endins mentre es travessa un paisatge que sembla pensat per la contemplació i el repte. En aquest escenari tan imponent com acollidor neix la Otso Ultra Trail Serra de Montsant, Costa Daurada. L'Ultra Trail Serra Montsant Costa Daurada va néixer ara fa 16 anys amb unes perspectives d'explorar, a veure què podia sortir d'aquest projecte. I hem anat millorant fins al punt que avui dia ja comptem amb un patrocini important, que és el de la Diputació Costa Daurada, Diputació de Tarragona Costa Daurada, i això ha fet que puguem arribar a tenir 21 nacionalitats representades, un 15% dels corredors ja són estrangers, i una dada més a nivell d'evolució social i esportiu és que fins un 32% de dones tenim aquí ja corrent amb aquest esdeveniment esportiu. Perquè córrer aquí no és només competir, és conviure amb un espai natural que exigeix cura i consciència. Els recorreguts segueixen antics camins ascetes i ermitans que van escollir aquestes muntanyes per viure en retirada i silenci. Avui els corredors trepitgen aquells mateixos senders i, tot i que el motiu és diferent, la sensació és similar. L'esforç físic es barreja amb una connexió profunda amb el territori. Jo crec que són muntanyes molt salvatges, però alhora els camins són bons, o sigui que són accessibles i hi ha molta visualitat, pots veure molt a l'entorn quan corres i per mi també és aquesta sensació de córrer a casa, d'alguna manera. La Serra del Montsant té d'especial, jo crec que per sort, amb curses d'aquestes, te la coneixes, perquè hi ha infinitat de camins, tens zones molt dretes, zones fins i tot amb precipici que has d'anar en compte i la sort de poder fer l'Ultra Trail del Montsant és que aquestes zones estan protegides, tens cadenes, tens bons passos i descobreixes una zona que crec que és una mica desconeguda per la gent del córrer i és molt bonica de córrer, a més. La ruta serpenteja entre pobles de pedra com Ulldemolins o Margalef. Passa entre vinyes i camins estrets, puja fins a ermites romàniques i s'atura simbòlicament davant la cartoixa d'Escaladell, l'antiga porta d'entrada a la vida contemplativa del Montsant. Cada quilòmetre és una combinació de natura, cultura i esforç. So I think the highest point of the route, which I believe it's called Roca Corbatera, it's like the most beautiful place in this whole sierra. It has very beautiful landscape, very beautiful view. So I enjoy it very much. No és una cursa còmoda. El terreny és tècnic, les pujades són exigents i les baixades reclamen concentració. Però és precisament aquesta exigència la que transforma la prova en una experiència tan intensa. És un recorregut que sembla fàcil pel terreny, però quan estàs corrent és una mica lent perquè comences a baixar per barrancs, pujar i, hòstia, es fa dur, la veritat. I quan s'arriba a meta, alguna cosa canvia. La fatiga deixa espai a una emoció difícil d'explicar. Hi ha abraçades, hi ha silencis i hi ha corredors que miren la muntanya amb un aspecte renovat. Perquè l'Ultra Trail Serra de Montsant no només es corre, es viu.
En la distància masculina, el primer a completar el recorregut va ser Víctor de l'Àguila, seguit per Pau Capell i Raül Garcia, protagonitzant una arribada marcada per la solidesa i el respecte esportiu. Bueno, doncs una carrera que me la conec com el palmell de la meva mà, perquè quasi sempre que vinc a fer tirades llargues vinc per aquí al Montsant i bueno, ja sabia que 60 quilòmetres per aquí se fan molt durs. 10 quilòmetres aquí són com 15 en un terreny relativament normal, pel terreny, per la pedra i tot. Llavors, bueno, sabia que hi havia Pau Capell així com a més amb més nivell i que l'Ivan Calvo feia la marató i he sortit una mica amb l'Ivan i he tret una mica de diferència i després ja he anat posant el meu ritme, coneixent-me tot el recorregut. En categoria femenina, la victòria va ser per Míriam Moreno, que va mantenir un ritme constant i serè fins al final, acompanyada al podi per Belén Cimarró i Candela Vella. Estava molt ben marcada, els avituallaments també molt bé, tot en general, i els ànims gent animant amb molts punts, estava molt ben organitzada, sí. A la marató de 44 quilòmetres, Ragna Dabats va firmar una actuació destacada, entrant no només com a primera dona, sinó també entre les primeres 3 posicions absolutes. Sí, entre la tercera, sí, sempre és una alegria extra i són ocasions molt especials que no solen passar i donen un punt extra per l'esport femení, òbviament. I Ivan Calvo, que va córrer de manera constant i sòlida, immers en el paisatge i la màgia de la muntanya. La veritat que tot el paisatge, perquè la veritat que té molts contrastos que de cop estàs ficat a algun lloc on no veus res, com que puges a dalt i veus tot la platja i tot. I la veritat que és molt xulo les vistes. Aquí, al Montsant, cada nom, cada pas i cada respiració formen part d'un relat col·lectiu. Un relat que no parla només de guanyar, sinó d'evitar la muntanya, sentir-la i deixar-s'hi transformar, encara que sigui per unes hores. Però bueno, que vinguin a deixar-se emportar, no? per la màgia que té la Serra de Montsant, perquè és això mateix, et sents a un lloc totalment una mica desconegut en el meu cas, però que t'entrega molta cosa, no? I des de dalt es podien veure les vistes precioses i crec que la gent que vingui no s'equivocarà.